La UEC, Unió Excursionista de Catalunya, Delegació de Bagà, i l'entitat excursionista de la Roca de l'Albera, organitzadors de la trobada, varen fer una extensa passejada per aquells bonics paratges del Rosselló. Va ser un acte més entre baganesos i rocatins, amb motiu de l'agermanament entre les dues poblacions, una excursió que tindrà continuïtat a casa nostra a no trigar. Se mata molta porcs, ah, sí. Però poques, l'origine no és això. És que teniu el bosc, que teniu a Matalau, és la mata. El mata és el bosc, més aviat, mata. Doncs mata porcs, és més aviat un indret on hi havia bosc i porcs. I veieu porcs que la gent venien, que feien venir, hi havia glans, hi havia coses... Sí, sí, però ja... És més aviat això, mata porcs, és més... La mata de l'herba. És més el bosc, el bosc que mata porcs. Però els caçaires de Cinglar venen aquí, mata porcs, i mata porcs. Hi ha moltes porcs. I teniu, vosaltres teniu bolets, allà, vosaltres també. No, el meu dir en català, així veu, no en tindran els altres. Jo enguany aquí s'ho fet més de 100 quilos de xampinyons de cap de negre. Tot l'entorn aixec d'aquí, deixem posant allà. Enguany hi ha moltes bolets i només aquí. Però com són estat en deprimir els altres. Boletos. Sí, no. Ah.
nosaltres diguem ceps, però vosaltres en català és xampi. Sí.
S'atura i no és més que un mal son, que aquesta tristesa és el seu gran tresor. M'havien dit que els dibuixos que van fer a la sorra no són eterns, se'n van amb les ones, i sé que per molt que m'arrenqui la pell serem un record que es perd amb el vol. Però hi ha algú que em va dir que encara ets aquí. Hi ha algú que em va dir que
els parles de mi i no sé què pensar. M'havien dit que el destí es burla de tot, que mai dona res i ens veu com un joc, que el poder ser feliç ho tenim a l'abast, però s'escola entre els dits quan te n'has adonat. Però hi ha algú que em va dir que encara ets aquí. Hi ha algú que em va dir que els parles de mi i no sé què pensar. Va ser que em va dir que encara m'estimes. No ho puc recordar, acabava la nit. El seu rostre és confús, sento encara la veu. Ella t'estima, és secret, però no diguis mai què t'ho he dit. Hi ha algú que em va dir que encara ets aquí. Hi ha algú que em va dir que els parles de mi. Fonen les roses. M'havien dit que el temps corre, no és més com el sol, que aquesta tristesa... Què diu? Què diu? Que ens conta? Sí. Aquestes són les que no vam veure ahir. Sí. Ahir veiem aquesta. Sí. Tampoc les vam veure ahir. 46, digo mío. Doncs, ja, també ja tenim altres fortificacions. Pujarem cap a fortificació la bateria de Tallaferro. També hi ha la bateria sense alt, no la veurem, però tot aquesta... Perquè a partir de Carles V, François Ier, del segle XVI, hi ha guerra sempre entre... I abans també, França, el reialme de França i el reialme d'Espanya sempre són en guerra. No hi ha guerra al segle XVII, XVIII, a la Revolució, doncs, la Guerra Gran, després amb Napoleó, la Guerra del Francès, i al 19 encara hi havia del costat de França un port veritable d'una guerra, d'un conflicte amb Espanya. I doncs França va decidir de fortificar, d'ampliar les fortificacions d'aquí. Diu bateria 500.
Perquè és a un nivell de 500 metres. Ah, no. Bateria 500. Aquí estem a 500 metres. Aquí més o menys. Sí. La torre és més amunt de 600 i pico. La torre de l'Oxe, 600 com viene. C'est pareil, il y a quels que soient les fours, le problème c'est pas la matière première. Le premier jour, l'institutrice, la première fois, elle avait fait.